plenament la feina que va fer en aquest episodi el conseller Boi Ruiz. Sí, conseller, jo volia, amb el tema de la reducció de capital de la Generalitat, de Petrocat, s'ha quedat a través de l'empresa ICAEM només amb el 10% de la propietat. Quan tenia abans la Generalitat? No li ho sé dir, sincerament. Si no consta aquí en el dossier i a la memòria, això sí que... No consta. Quan tenia abans? Li confesso que el percentatge que tenia a Petrocat, no, allò que a vegades els dic, tant de bo em sapigués segons quines coses de memòria. Tant de bo no, perquè no sé si seria ben bé normal. Ja li faré arribar, si li interessa aquesta dada. Sí, m'interessa. La segona és, s'ha dit que Sanitat, que Salut, vendria les dades dels usuaris de la sanitat a la sanitat privada. Això és veritat, conseller? Que vendria dades de les persones, dels usuaris de la sanitat pública. Però si això no es pot fer. Sembla ser que sí, que ha sortit que sí. Per això li pregunto. Doncs escolti, ja li dic rotundament que no. Que no. Les dades sanitàries, que a més estan configurades, si tot això de la protecció de dades és molt seriós i ho complim fil per randa des de la Generalitat en molts àmbits, en tots de fet, tots els registres, totes les bases de dades estan emparades per la llei de protecció de dades, per una normativa europea, a més, en aquest sentit molt exigent. Estem supeditats a auditories contínues, tots els departaments, en relació a totes les bases de dades que gestionem, i les dades no es poden transferir, i particularment encara menys les de caràcter sanitari. I ja l'última pregunta. Els farmacèutics ahir van fer unes declaracions que deia que la Generalitat li deuen el doble de lo que havien de cobrar. Les guarderies concertades sembla ser que tampoc han cobrat. Els ajuntaments, concretament el d'Hospitalet, l'altre dia va dir que presentava una denúncia contra la Generalitat per falta de cobrament. Com es solucionarà aquesta situació de crisi que estan patint els farmacèutics, les guarderies, els ajuntaments per part dels diners que ha de rebre de la Generalitat? I si em permetés, ara no sé si tindríem temps, i una llista llarguíssima. Seguint també pels propis empleats públics que no cobren el que els hi correspondria. Imagini's, no? Això és d'aquesta manera, malauradament. Clar, propostes plantejades per procurar resoldre això, en tenim un mostruari. Des de petites fins a les més, diguem-ne, més estructurals, que és el que estem fent. El que estem fent no és que sigui allunyat, el que estem fent amb el tema consulta, etc. No és que estigui allunyat d'això que vostè em planteja, sinó que ja està íntimament vinculat. No només, però íntimament vinculat, sí, perquè és solució estructural a un problema que de fet tenim col·lectivament, i ho sap tothom. Ho sap tothom. I a més no hi ha ningú que hi plantegi alternatives. I de fet n'hem procurat de plantejar des de Catalunya Estant gent de tots colors, en circumstàncies ben diferents en aquests últims 10 anys, moltes. I arribant a acords que després no es compleixen. Particularment amb aquesta qüestió de caràcter financer, perquè al final, i això no té cap mena de sentit, la Generalitat acaba sent un ens de despesa depenent dels ingressos que li proveeix l'Administració General de l'Estat. Aquesta és la realitat i això no té cap sentit des del nostre punt de vista, i així ho hem vingut dient i repetint tantes vegades i amb tants intents com vostè coneix de governs, de fet, també diferents, de procurar de resoldre-ho. Aquest és un problema estructural que tenim com a país. Hem plantejat coses més menors, per exemple, en el terreny dels objectius de dèficit, per exemple, estava en la llista de les propostes de solució i de mesures que el president Mas va lliurar al president Rajoy a finals del mes de juliol. N'hi havia moltes relacionades amb la pròpia situació financera de la Generalitat de Catalunya i, evidentment, hi ha també un ànim, una decisió, diguem-ho així, de resoldre el problema estructural. Per això estem fent el que estem fent en quant al tema de la consulta. Doncs, clar, ara la resposta a tot, des de les coses més petites a les mitjanes i a les més estructurals, la resposta sempre és la mateixa. Que no. I és més, diguem-ne, genera un cert escàndol, perquè no es pot qualificar d'una altra manera, escoltar algun portaveu del Partit Popular dient que el finançament potser podria venir
si el 9 de novembre no sé què es fa o es deixa de fer. Quan el govern espanyol té per llei l'obligació, de fet és una obligació que ja ha vençut, tenia per llei l'obligació de posar damunt de la taula un nou model de finançament. Per llei tenia aquesta obligació. Els que ens recorden tot el dia les lleis, després no les compleixen. Aquest és el context en el qual som, i jo li agraeixo la pregunta perquè em permet fer pedagogia sobre això. No és plaent, ja s'ho pot imaginar, haver d'administrar aquesta situació. Però tampoc deixarem d'explicar quins són els motius, perquè, diguem-ne, tirar per la casa a la finestra, que es diu col·loquialment, és evident que fa cap a 4 anys que la Generalitat això no ho fa. Oi que no? Més aviat, diguem, hem retallat despesa per tot arreu, no? I la situació és aquesta. Per tant, això ja no és més sostenible des del punt de vista de poder proveir allò que de fet ens correspon d'acord amb l'esforç que també fem com a país.